La mobilitat és un aspecte universal de la humanitat. La gent s'ha desplaçat d'un lloc a un altre i ha migrat des del principi dels temps, i no deixarà de fer-ho. Hi ha tantes raons per emigrar com a migrants. A vegades, són les motivacions personals les que duen una persona a sortir del seu país, però sovint la pobresa, els conflictes, els desastres naturals, la violació dels drets humans i la discriminació de gènere són els factors que influeixen en la decisió d'emigrar. Les xifres i estadístiques mostren que la majoria dels moviments migratoris internacionals tenen lloc entre els països empobrits. El tancament de les fronteres afecta especialment els menors. Infants i adolescents que es veuen obligats a sortir del seu país pateixen les conseqüències d'unes polítiques i reglaments migratoris que no tenen en compte els seus drets. El cas dels menors no acompanyats és especialment greu. Tot i que la Mediterrània ha estat històricament escenari de migracions, avui en dia està sotmesa a molta pressió. Des de 2016, les xifres de moviments migratoris són vertiginoses i també ho són les víctimes del mar. L'Organització Internacional per a les Migracions situa la Mediterrània com la ruta més perillosa del món, amb més de 15.000 morts en els darrers 6 anys. Això ha fet que per molts europeus i també habitants dels països del sud i est de la Mediterrània, la regió sigui vista com una font de conflictes, malgrat que la Mediterrània uneix una gran diversitat de pobles amb un estil de vida molt similar. La regió es caracteritza arreu per l'hospitalitat dels seus habitants i sovint es comparteixen trets socials, històrics i culturals. Per això, ara més que mai, cal reforçar els llaços de la cooperació euromediterrània, ja que és una via segura per crear noves oportunitats als llocs d'origen, augmentar les taxes d'ocupació i crear noves oportunitats d'educació i formació.